ja em perdonaran, però ha arribat un punt que, sincerament, crec que el que hauríem de fer és recopilar totes les frases que han arribat a dir, algunes de les quals absolutament surrealistes o dels embolics ideològics que de tant en tant es fan i convertir-ho en una mena de picponada de l'època Colau. Recorden l'alcalde aquell pic i pont? Es va fer famosíssim per la quantitat de barbaritats que va arribar a dir perquè es confonien les paraules, en fi, va ser tot un personatge. I és evident que des de que tenim els Colau Boys, perdó, o Colau Girls, que no voldria caure en un indecent masclisme. En fi, des que tenim el colauisme a l'Ajuntament de Barcelona, hem anat de deliri en bestiesa i de bestiesa en ximpleria un dia rere un altre, de manera que potser sí que hauríem de convertir tot plegat en una gran xerada, en una gran broma. Avui he repassat algunes de les famoses frases de Pic i Pont, si em permeten un moment simpàtic, no? Per exemple, va haver un dia que va dir que el pitjor tirà del món que havia existit era el tirano de Bergerac. O, fent una traducció estranya, va dir esto cuesta un huevo de la cara. Cosa bastant particular, no? O quan, per exemple, se sentia fort, va dir me siento como un radiador romano. Imagino que referia a un gladiador. O quan va dir que li agradaven molt los huevos de centurión. Suposo que es referia a l'Asturió, o etcètera, etcètera. També va dir que era més sòrdido de que una quebratàpia. Pic i Pont mereix un homenatge a l'humor. Els humoristes del nostre país l'haurien d'haver fet un homenatge. No un homenatge com a alcalde, òbviament, franquista i, per tant, absolutament deleznable, però era un personatge que no tenia cap sentit del ridícul i les deia de l'alçada d'un campanar. El colauisme és diferent, perquè es vesteix de transcendent. Si més no, Pic i Pont ja sabia que era un autèntic desastre. En canvi, el colauisme creu que diu coses una mica sensates i de tant barreja idees i vinga, fotem la grossa. La darrera és que Floquet de Neu, l'estimadíssim Floquet de Neu, el nostre Floquet, el nostre goril·la blanc, no pot tenir un homenatge com el que havia plantejat una empresa de robòtica, em sembla que es diu aquí Houston, que volia fer una mena d'animació de Floquet de Neu en forma d'homenatge i havia recollit, em sembla, 40 o 50.000 signatures, i li han respost que no, perquè Floquet de Neu era un exemple del colonialisme i de cap de les maneres podia ser homenatjat. Ens posem seriosos, perquè clar, si aquesta gent potser ho diu de veritat. Bé, és una piponada com tantes d'altres, però si ens hi hem de posar de seriosos, el primer és posar damunt de la taula que Floquet de Neu, que quan el va trobar el famós Jordi Sabater i Pi, que era un estudiós dels primats precisament, agafadet a la seva mare morta perquè uns caçadors furtius havien matat els seus pares i va veure aquell goril·la blanc, el va comprar per salvar-lo, perquè era evident que hauria esdevingut objecte de qualsevol mena de tracte o hagués mort directament perquè el cel vi no hagués pogut aguantar. Objecte del colonialisme, haver salvat un primat, un bebè goril·la, haver-lo portat aquí, haver-li donat una llarguíssima vida en tota mena de cura i haver esdevingut un símbol estimat de la ciutat? Ah, no! Colonialisme! I com que els colauistes tenen uns principis molt sòlids, ara resulta que no podem fer un homenatge ni el Floquet de Neu. No és avui el dia per començar a recordar la quantitat de coses, barbaritats i problemes que ens ha creat aquesta administració de l'Ajuntament, que ens deixarà un deute brutal en forma de querelles en els tribunals per totes les obres que ha impedit fer o els acords que ha incomplert, que a més, sense cap mena de dubte, ha estat prepotent en l'acció i en la relació amb els ciutadans, que ens està deixant una situació de trànsit, de tràfic, de vehicles, que serà impossible de gestionar, el RAC fa poc en feia una valoració, sinó que també ens deixa idees que són absolutament absurdes. El fet, senyora Colau, boys, colaus, boys, girls, colaus, el colauisme en general, perdoneu-me,
Si volguéssiu parlar de colonialisme, hauríeu d'explicar per què defenseu un estat que ha convertit la capital de Catalunya en una ciutat de províncies i Catalunya en una província més del Regne d'Espanya. Hauria de parlar de la quantitat d'implicacions que hi va haver del concepte imperial d'Espanya per destruir la nostra identitat, la nostra llengua, la nostra cultura. Si volen lluitar contra el colonialisme, li podrem donar moltes idees. Algunes fins i tot podrien adreçar-les als seus companys de govern a Madrid, que tenen una mirada absolutament imperial i colonial del que és Catalunya i la seva nació. O fins i tot podrien indignar-se pels plans militars que l'antic excap de la GEMAT, per tant, de la cafetura del cap de l'estat major de l'exèrcit, tenia per utilitzar l'exèrcit contra l'independentisme. Volen parlar de colonialisme? Volen parlar dels milers i milers de lleis contràries al català per intentar destruir-lo? De 3 segles d'intent de destrucció de la nostra memòria col·lectiva? Tenen molta feina. Ah, no, perdonin. Floquet de neu. Va, en Sabater i Pi, que el va salvar. Ui, no, aquestes coses nosaltres... Però en canvi, oi, la resta, són uns falsaris. En el millor dels casos tenen un embolic mental considerable. En el pitjor, són uns falsaris. I a més, cada vegada millor humoristes. No li haurem de dir la pimponada, haurem de dir-li la colauada.